dia a tots. Bé, explico aquest procés que vam fer al centre diagnòstic, bàsicament a ecocardiografies, projecte que vam coliderar amb la Sílvia, que és la nostra coordinadora d'infermeria, i que vam crear un nucli dur de treball, que són aquesta gent que hi ha aquí i que representen els diferents estaments que treballem junts, i que posteriorment vam ampliar que entrés tothom i que tothom pogués dir la seva, que és molt important. Us vull presentar una mica la secció. És un espai compartit amb proves d'esforç, on es fan unes 14 exploracions al dia. El gran gruix de malalts és d'ecocardiografia, en fem uns 60 al dia, amb totes les modalitats, però també fem els holters, consultes de marcapàs, de DAIS, hi ha consulta d'infermeria hemodinàmica i d'alta resolució, el que vol dir que hi ha un munt de professionals implicats i sobretot que hi ha molt trànsit de pacients en aquest passadís que veieu aquí a la fotografia. Aquí som les persones que hi treballem, són 7 metges d'estaf, 2 tècnics, 2 infermeres, un lliterer, 2 administratius, i gent en formació en tenim sempre 2 o 3 fellows i 1 o 2 residents. Bé, us vull explicar primer com treballàvem abans de fer el nou estàndard de treball, però us explico millor amb aquest espagueti, com us he explicat abans el Miquel. Al final de tot, de la dreta al passadís, tenim el que diem la sala d'informes, on hi ha els ordenadors on fem els informes, i on hi ha un ordenador amb la worklist, que és aquesta llista de treball que també tots tenim a les consultes externes, on amb puntets vermells o verds veiem si arriben els malalts o no. Com treballàvem abans? Doncs, bueno, la gent, els ecocardiografistes estan localitzats aquí a la sala d'informes. Quan un malalt passava pel gestor de cues, s'activava que havia arribat un malalt, i un ecocardiografista disponible, doncs havia de sortir al passadís i entrar en cadascun dels bots d'exploració, que n'hi ha 5 per veure quin hi havia lliure. Quan trobava un box lliure, tornava a caminar cap a la sala d'informes i cridava el pacient. Aleshores, sortia a buscar el pacient, que per un tema informàtic doncs no podem avisar-lo passi al box 1, passi al box 2, sinó que apareix en el box 00, que després explicaré millor, però que correspon a un magatzem. Un cop es trobava el pacient, doncs es passava a fer l'estudi, i en funció de l'experiència de l'ecocardiografista, doncs un cop acabat l'estudi, despedia el malalt i anava a fer l'informe, o buscava ajut en l'estaf responsable d'aquell pacient aquell dia. Bé, com en tots els companys han explicat, vam desglossar perfectament tot el procés des que el malalt passa pel gestor de cues fins que el despedim, i com veieu, no, totes les etiquetes roses que són en tots els punts i problemes que trobàvem tots els que treballem allà cada dia. I vam identificar tota una sèrie de problemes comuns, i és que el primer és que cap al migdia teníem malalts que esperaven més d'una hora que se'ls realitzés la prova, molta sensació de desorganització, molta interrupció. Ja imagineu que si t'entraven cada vegada a mirar si el box estava lliure, això és una interrupció doncs molt important. Les càrregues estaven mal repartides perquè hi havia agendes amb diferents càrregues de treball. Com que ningú era responsable de cap box, doncs podia faltar mig matí material en tots ells. Molts malalts ingressats esperant al passadís. Els malalts ingressats, diguem que són els més complexes de fer, venen amb sondes, amb drenatges, són malalts postoperats, difícils de mobilitzar i, bueno, menys fàcils i agradables de fer, i que quedaven molta estona perquè ningú es feia responsable d'ells tampoc. I el tema de pacients perduts, que després em centraré una mica en aquest aspecte. A més, els ecocardiografistes, vull dir, la gent que fa els estudis pròpiament, doncs el principal problema és que no saben quina màquina està disponible. Es queixen de que hi ha màquines bloquejades per aprenents. És una tècnica realment que és molt dura d'aprendre. Inicialment es perd la noció del temps, perquè per trobar el cor i treure els plànols i fer les mesures doncs es triga bastant en aprendre. També es queixaven que no hi havia prou estacions de treball per fer els informes, que a vegades el metge responsable de corregir aquell estudi doncs no hi era. Com tots llocs tenim màquines més noves que d'altres, per tant hi havia màquines que tenien molta demanda i d'altres que estaven buides, i el tema del material mig matí que falten en els box.
I els administratius bàsicament tenen aquest problema dels malalts perduts. Com us he dit, els malalts al gestor de cua estan avisats a una consulta que es diu C00, que sota posava magatzem, que és aquesta porta d'aquí, i ja nosaltres havíem posat un paper, que aquí és un punt de trobada, que deixi, perquè el malalt entrava, veia magatzem, es posaven nerviosos, alguns començaven a caminar pels passadissos i altres anaven molts cap als administratius a veure què passava, no? A més, els administratius no tenien visió directa a les pantalles del gestor de cues i que, per tant, molts malalts que comparteixen la sala d'espera amb medicina interna i dermatologia, tant d'un costat com de l'altre, s'equivocaven i venen amb el paperet i, clar, l'administratiu en realitat no sabia cap on havia de dirigir-los, no? I tot això implica, doncs, molta interrupció en la seva feina. Els metges, menys problemes, però molt importants també, la interrupció i mal repartiment de la càrrega de treballs, perquè hi ha agendes més carregades que d'altres, i fins a aquest moment la feina estava, cada metge era responsable d'agendes, d'alguna de les agendes. Per tant, primer vam identificar els problemes principals i els vam agrupar en tres grups. El primer, que era que els malalts a partir de les 11, quarts de 12 del matí s'esperaven molts d'ells més d'una hora. El problema de les interrupcions i els problemes de gestió visual, que amb tot el tema dels malalts perduts. Per tant, vam començar a treballar-ho i un altre cop esmentar, no?, que és molt important que hi participi tothom, que les solucions les faci, les trobi a la gent que realment hi treballa allà, i perquè això és molta més garantia d'èxit, perquè és una cosa de decisions consensuades. Vam fer una sèrie de simulacions. Primer vam realment mirar si la feina estava ben dimensionada, perquè la sensació a vegades és que fèiem que no arribava, que no podíem fer aquella feina en aquest temps perquè hi havia massa malalts programats, però no, tenim 5 boxos d'exploració, cada mitja hora arriben 5 malalts i pensem, i sabem que en mitja hora un malalt, un estudi pot estar fet. Vull dir que el treball estava ben dimensionat i vam començar a fer simulacions amb tots els participants, no, veient què passaria a les 9, a les 9 i mitja, i si aquestes rotacions de professionals, pues, si era viable. I entre tots vam arribar a una nova forma, una decisió de treballar d'una altra manera. Fins a aquest moment la feina estava repartida per agendes i cada metge era responsable d'una o dues agendes en funció dels metges que estéssim allà cada dia, i en aquest moment es decideix que al final qui decideix quanta feina es pot fer és la màquina, no?, que és un malalt cada mitja hora, amb la qual cosa es van fer uns equips que estan formats per una màquina, per un metge responsable de tota la feina que es fa en aquella màquina i dues persones, una de les quals és un ecocardiografista ja avançat, que pot ser un tècnic, una infermera o un fellow avançat, i un d'aprenent, que sol ser un resident als seus primers mesos, i un fellow recent que acaba d'arribar, no? Aleshores, es queda molt clar que 30 minuts per estudi, que cada 30 minuts la persona que l'ha d'estar fent ha de sortir per deixar entrar el seu company d'equip, i alhora, doncs, es distribueixen les diferents estacions de treball que tothom sàpigui on ha d'anar a fer l'informe. Per tal de que no hi hagués cap problema que a mi em toca aquesta màquina cada dia o no, i d'això hem fet unes gràfiques rotatòries que són quincenals, on queda cada dia molt clar, doncs, a la màquina 1 quin fellow hi ha d'haver, quin adjunt, queda molt marcat també qui contestarà les urgències telefòniques, es té en compte, doncs, els diferents professionals que hem de sortir a fer altres coses, i tot queda molt gràficament esquematitzat, no? El tema de les interrupcions ho hem arreglat en part, doncs, limitant els horaris o establint uns horaris pels visitadors mèdics. Es té en compte també els dies que tenim, doncs, més reunions, això, que aquell dia aquell metge, doncs, no estigui a càrrec de gent en formació, perquè aleshores si no hi ets, tota aquella feina que fa la gent en formació queda carregada a un altre staff, i això es té en compte a l'hora del matí, a l'hora de repartir la feina. I si jo ara, per exemple, aquí he sortit un parell d'hores, doncs he gestionat amb l'equip qui estarà fent la meva feina en aquest moment perquè tot segueixi organitzat, no? A més, hem posat senyals lluminoses de box ocupat, i amb la qual cosa
quan si està la llum encesa, doncs no s'entra excepte causa major, diguem-ho així, i bàsicament ara queda molt clar què s'ha de fer i on s'ha de fer. No? Tothom sap en quina màquina està, que és el seu adjunt de referència i el company amb el que ha d'anar fent aquest flux de treball cada mitja hora d'eco i informe. No? Els malalts ingressats queden assignats a dos equips, de les cinc màquines que hi ha, no? Dos equips fan malalts ingressats, amb el que també està molt clar qui s'ha de fer i s'ha reduït realment molt, ara no es veuen malalts esperant els passadissos i també tothom sap en quin ordenador ha d'anar a fer els informes. Aquí un exemple, no, de com en aquest moment, doncs, hi ha tres boxos ocupats. Hem posat també una pantalla de gestor de cues davant dels administratius perquè així puguin dirigir els malalts que s'equivoquen, que bàsicament les primeres que no saben si van a medicina o cardiologia, doncs, són un número important. Veieu aquí el C00, aquest sí que seria un que ve a ECOS. Hem posat cartells per recordar sobretot l'ús del gestor de cues, perquè la tendència és anar directament als administratius. I com hem canviat això una mica el punt de trobada, no? Hem tret aquest cartell que posa magatzem i hem posat, bueno, quan entrem, no? per ja tens la visió de perspectiva, doncs es veu molt millor si aquest punt de trobada posem aquí i a més hem posat també marcat a terra en vermell i realment això, doncs la gran majoria de pacients ho entén bé. Això és dintre de la sala d'informe, no? Com veieu aquí tenim pues aquesta roda de treball dia a dia, que de cada dia està, ho apuntem a mà, ho fem setmanalment, qui està treballant amb qui i a quina màquina, marquem també molt bé qui surt de guàrdia, qui està hemodinàmica, qui està de vacances per poder planificar bé el treball. I amb tot això, doncs, la veritat és que la gran majoria d'estudis es fan pues, a l'hora que toquen, per qui toca i ho corregeix i informa qui toca, amb el qual cosa el repartiment de la feina és més correcte actualment. No hi ha cues, els malalts no s'esperen al passadís, tothom és responsable d'un box, amb el qual cosa el tema del material s'ha solventat i tot plegat, pues, el circuit està més organitzat i globalment la gent està més contenta. Moltes gràcies.